Mire, senyor caballero, millorar poc a poc és estar obert a escoltar. I nosaltres li hem donat una oportunitat que vostè ha negat. Podrien haver afegit moltíssimes coses a esta PNL, que si el 7% i sempre no s'ha complit per persones amb diversitat funcional física, es podrà completar amb persones amb discapacitat intel·lectual, que el Consell hauria de vigilar el compliment de la norma, però res. Presenten un paper buit, totalment, buit de raons, i això la veritat és que no és seriós. I després que diguen damunt que la culpa és nostra per no presentar esmenes. Però la veritat, llisca vostè el reglament i veurà que per a modificar una llei fa falta una proposta de llei, no fa falta una PNL. De veres, és que som el Parlament Valencià, és que ahí fora s'espera molt més de la tasca dels diputats i diputades. Almenys de la resta de grups parlamentaris que no som el Partit Popular, que a vostès, afortunadament, ja es coneixen. La imposició de la reforma laboral, el repagament sanitari, l'exclusió als immigrants de la sanitat, la privatització dels serveis públics, l'anunciada reforma de les pensions que no van dur a terme. Necessiten vostès d'una excusa molt, molt, molt potent que ara no tenen per esporgar tota aquesta culpa. Així que aprofiten bé la Setmana Santa, facin penitència i recapaciten. Moltes gràcies.